No tengo ni idea. És que em sona molt. No tinc ni idea què és l'HC. Eso me suena. No em fa el matat. THC. És que em sona el pH de la piscina, de l'aigua. Es lo que porta el cannabis, ¿no? Imagino que el THC es un derivado del cannabis. El THC és com la substància que fa que et pugi el cannabinoidisme o alguna cosa així. Com? Què he dit? No sé si és la molècula que... Vale. O sigui que és una molècula. És el que fa que et pugi, que et doni el cebollazo fort. A lo millor és la molècula que produeix els efectes de la marihuana. Se te enganchan los neurotransmisores que hay en las neuronas y hace que la información pase más lenta. Está bien saberlo. Ajuntament de Sant Cugat.